Hola, bona tarda, benvinguts. Gràcies per vindre a una altra sessió de cinema aquí a l'Ateneu Barcelonès. Moltes gràcies als que veu vindre l'altre dia a la reunió de la ponència de cinema per col·laborar i aportar idees i feina. Moltes gràcies. Avui veurem una pel·lícula que després de la projecció farem una tertúlia, després de veure la pel·lícula Tatuaje, que és l'òpera prima de Bigas Luna, de l'any 1976, basada en la novel·la de Manuel Vázquez Montalbán i la primera que apareix al cinema el seu cèlebre personatge, el detectiu Carballo. Mantindrem un col·loqui sobre el film d'en Paco Camarasa, el creador i comissari de Barcelona Negra, més coneguda com a Bessena Negra. A més, Paco Camarasa, professor de l'Escola d'Escriptura, és un gran especialista de la novel·la negra i gran coneixedor de l'obra de Vázquez Montalbán. Els actors de Tatuaje són Carlos Ballesteros, Pilar Vázquez, Mònica Randall, Carmen Liaño, Carlos Lucena, Luis Induni i Terele Pazvez. El misteri del film arrenca amb l'aparició d'un cadàver que han trobat sonant al moll de Barcelona amb la cara desfigurada per les mossegades dels peixos i un misteriós tatuatge al braç. Moltes gràcies i que gaudiu de la pel·lícula. Gràcies. Bé, com us ha dit abans el ponent, el Carles Cortés, ara tindrem el col·loqui sobre aquesta pel·lícula on podreu fer-li preguntes a una de les persones que en saben més de Vázquez Montalbán i de les pel·lícules de cinema negre. Tenim amb nosaltres el Paco Camarasa, que és gran especialista de la novel·la negra i gran coneixedor de l'obra de Vázquez Montalbán. Moderaré jo una mica el col·loqui perquè el Carles m'ha demanat que, com que jo he tractat més, sabeu que jo soc l'adjunta de la secció i com que vaig tenir tots els tractes amb l'Escola d'Escriptura i amb el Paco Camarasa, doncs m'ha demanat de moderar una mica el col·loqui. El Paco Camarasa, com sabeu, és llicenciat en Ciències Econòmiques, professor de Teoria Econòmica, responsable de la llibreria Pablo Neruda de València, president del Gremi de Llibreters de València, responsable de la llibreria Negra i Criminal de Barcelona, president del jurat del Premi Pepe Carballo, comissari de la Barcelona Negra, membre del jurat del Premi Internacional de Novel·la Negra de la RBA, col·laborador de Què leer, membre de la Comissió de Lectura de l'Ajuntament de Barcelona, membre del jurat del Premi LA Confidencial, director de cursos a l'Ajuntament d'Arona i a l'Escola Julián Besteiro de la UGT sobre història de la narrativa negrocriminal, president del jurat del Premi Crims de Tinta, coordinador de 7 clubs de lectura de novel·la negra aquí a Barcelona, membre de l'Associació 813 de França i professor de l'Escola d'Escriptura d'aquí, de l'Ateneu Barcelonès. I precisament des d'aquí el nostre agraïment per part de la secció de cinema a l'Escola d'Escriptura i als seus directors, en Pau Pérez i en Jordi Muñoz, per la seva valuosa aportació a aquest acte, que esperem que no sigui més que un inici d'una continuada i profícua col·laboració entre l'escola i la secció de cinema. I ara, si el Paco Camarasa ens vol il·lustrar una mica aquesta pel·lícula, doncs li agrairem molt i vosaltres podeu fer-li les preguntes que considereu convenients. Molt breu sobre la pel·lícula, però sobretot sobre el personatge, el Pepe Carballo, que és un personatge molt atípic. Per una banda, és el detectiu més important i que permet conèixer Barcelona a través dels lectors de novel·la negra de tota Europa. De fet, molta gent encara va a Casa Leopoldo, a Can Lluís, pensant que el Carballo, qual era la taula que ocupava Carballo, no pas Vázquez Montalbán, sinó Carballo, en aquesta confusió moltes vegades que se dona entre l'autor i el personatge. Un personatge que alguna gent pensa que era una mica, algun dibuix, com Vázquez Montalbán, i com molt bé vegeu en la pel·lícula, Vázquez Montalbán no passava de l'1,70, i Pepe Carballo, de les poques descripcions que n'hi ha a les novel·les, i una de les poques que n'hi ha és en Tatuaje, en aquesta pel·lícula, era més bé alt i trintanyero, i no petit, grassonet i amb bigoti com era el Manolo Vázquez Montalbán. Pepe Carballo és un personatge molt especial perquè en literatura sempre tots podem parlar de la primera novel·la dels protagonistes que ens agraden, no?
a la primera novela que va sortir el Camilleri, però el Montalbano, a la primera novela que va sortir el Kurt Wallander, la primera novela que va sortir Dona León, però la primera, però el Pepe Carballo, com el Vázquez Montalbán, que era molt, molt contradictori, és l'únic personatge que neix tres vegades, en tres novel·les. Quan la gent pregunta, qual és la primera novel·la que surt Pepe Carballo? Els llibreters diem, jo maté a Kennedy, però no la llegeixes, perquè si comences a llegir Carballo per aquesta no t'agradarà, perquè era una altra història, surt Carballo però era una altra història, no volia fer, no és una novel·la policíaca, ni negra, i Vázquez Montalbán no volia fer això, sinó que volia, era l'època que ell tenia, que ell mateix va dir que era d'escriptura subnormal, que en un període determinat de la història d'aquest país n'hi havia que fer coses molt rares, molt, molt experimentals, molt subnormals per contrastar una realitat una mica fosca. Després va crear Tatuaje, que és la segona, diguem-ne, que ja és més sèria, és més de novel·la, ja és detectiu. A la primera, jo mateix, Kennedy és l'únic agent de secret de la... almenys que se sàpiga, que és de la CIA, que és guardaespaldes de Kennedy, però que ha sigut comunista. General, la CIA no s'entera molt, però de vegades, vull dir, això com que acceptar com a membre o un antic membre del Partit Comunista no s'utilitzava, però bueno, ja se sap que en les novel·les tot és possible. Tatuaje és una novel·la que es va escriure molt ràpid, és una novel·la escrita en el 74 i és una novel·la producte, que després parlem una mica de la pel·lícula molt, molt breument, és una novel·la que és el resultat d'una apuesta etílica. Ho aclaro, vull dir, mai hem aconseguit saber què van prendre aquell dia, aquella nit, però sí sabem que José Badió, el llibreter de Taifa, bueno, ara ja no, però el llibreter que alguns si coneixeu Taifa és aquest senyor calvo amb barba, amb una mica sort, que estava en Taifa fins fa molt poc. Frederic Pagès, que és, va ser un editor, l'editor de l'AIA i el creador de Quaderns de Pedagogia, i Manuel Vázquez Montalbán, que eren tots tres amics, es van reunir un dia a sopar, que és el que feien. Van començar a parlar de les coses que no els agradava llegir i quines coses les agradaria llegir. I en aquell moment jo ja tenia una col·lecció de, que es deia Círculo Hueco, en Libros de la Frontera, i van dir que els agradaria llegir novel·la negra, més clarament, amb intenció crítica, perdó, amb intenció social i aquestes coses. I van quedar en que això, les fonts discrepen. Un va dir que, Manuel va dir que en 15 dies escriuria una novel·la i si escrivia en 15 dies una novel·la, Badió se'l publicaria en Libros de la Frontera. Una altra gent, depèn de qui t'explica, diu que no era en 15 dies sinó que era un mes a escriure una novel·la. Manolo, que sempre era molt eclectiu, va presentar en tres setmanes. Va escriure Tatuaje, va retomar el personatge de Pepe Carballo, el va fer detectiu i va crear aquest personatge. La primera novel·la, la primera, per tant, la primera aparició pròpiament de Carballo com a detectiu seria en Tatuaje. Es va publicar, no es va vendre res, però res, va aparèixer tot saldat en el Corte Inglés, a los Llibres de la Frontera, després seria més famós, i aquesta és la primera aparició pròpiament, però en aquell moment tampoc Manolo Vázquez Montalbán, que era un home molt previsor, no sabia que n'hi hauria més de Carballo. La primera pròpiament de la saga de Carballo com a personatge d'una saga de novel·les és la següent, la de 1976, La soledat del mànager, que ahir ja sí que té molt clar, i en les declaracions ell va fer que volia fer una novel·la que fora popular, com les novel·les policiaques, i que li serveix a... i un personatge com Carballo, un detectiu, que li serveix una mica per explicar aquelles coses de la realitat que no podia explicar com a periodista. Perquè com a periodista ja, als anys 70, portava uns quants tancaments per 4 mesos de la revista Por Favor, de Muchas Gracias, de tota una sèrie de revistes de Triunfo, en la que escrivia com a periodista. El problema dels periodistes ja se sap, els periodistes no poden contar la veritat, tenen que contar màxim la realitat. I els periodistes s'arriesguen a que vinga una autoritat i tanqui la revista per qüestions, o ara, que estem en democràcia, facin qüestions judicials com les que van portar a l'exili algú que ha traspassat aquests dies, que és Xavier Binader, el meu petit homenatge a un periodista com Déu mana.
El Manolo va utilizar Carballo y va explicar, por ejemplo, en la primera sobre del manager, no es ni más ni menos, que la denuncia de las multinacionales que estaban utilizando y armant y financiando a los grupos de extrema derecha en España para hacer trencar el proceso de la democracia, que en aquel año 76 ya parecía que ya se había muerto el general Franco, autoritario o dictador, o así, si eso ya dependerá de la historia de la Real Academia, es que diga lo que vulguen, la gent que hem viscut algunos temps de la época de Franco lo coneixen perfectamente como es caracteritzava. Ya había mort Franco, por un cara no teníamos democracia. Y el Manolo escribió la soda del manager para denunciar algunas cosas que no podía denunciar de otra forma, que es la soda del manager. Y esta es la primera novela realmente de Carballo. Tornem a Tatuaje. La relación de Manolo y el cinema es muy complicada. Y siempre no ha tingut massa sort en las adaptaciones. Aquesta primera película, Tatuaje, costa molt porque tant Carlos Ballesteros ya no es entre nosaltres. Vigas Luna, que también era la seva primera película. Carlos Ballesteros no, ya había fet moltes películas, pocas. Por lo tanto, recordemos de aquel Estudio 1 de teatro, ¿no? Aquesta veu que tenía ell, o sigui, una mica guardentosa y estas cosas, cazallera y estas cosas que ens agradava molt quan feia aquelles coses que ens semblaven importants, no teníem res de lo que era de Ionesco y compañía, pero bueno, pero nos semblava importante en aquella televisió en blanc i negre. Carlos Ballesteros ya no hi és. Vigas Luna es la seva primera película, ya no hi és. Pilar Velázquez yo creo que vivo encara, pero ya no fa temps que no fa res. Y algunos de los personajes que aparecen como secundarios también ya no están. Fixeu-vos que en aquesta no surt, n'hi ha personatges secundaris de la saga de Carballo que encara no estaven preparats, no estaven incorporats. Luis Cúter, literàriament almenys, apareix en la sala del mànager, perquè se'l troba Pepe Carballo amb la presó, encara que sí que n'hi ha moltes coses del que feia ja Manolo molt sovint en el cinema. Per exemple, los matones estos que surten al final, los Larios, cal dir que el cognom del seu pare era Larios. Bueno, Larios en un lloc de Carballo, el pare de Carballo era Larios i juga amb això. Com que en aquell moment no hi havia ni ordenador ni res, en unes novel·les el segon cognom del pare de Carballo és Larios i en un altre Souto, però tampoc passaré, eren petites qüestions de fallo de records en les novel·les i també en les pel·lícules. Manolo, en algun moment tothom hem pensat qui era el Carballo ideal. Ell ho va dir només una vegada en públic, que a ell li agradava i veia a Carballo protagonitzat per Jean-Luc Trintignant. És aquest senyor, no sé si recorden d'algunes pel·lícules, però aquell Un hombre y una mujer de Claude Lelouch i moltes més d'alguna Visconti de Pasolini. I l'última actuació que el podem veure és en aquesta pel·lícula fantàstica que es diu Amor, de Michael Haneke con Marguerite Duras. Aquest era el que ell desitjava com a Carballo. No va tindre sort, va aparèixer, van passar molts actors, inclús un que segurament serà el pròxim regidor de l'Ajuntament de Barcelona, que és Juanjo Puigcorbé, però no pas pel cinema, sinó Juanjo Puigcorbé per a sèries de televisió. De sèries de televisió, del Carballo n'han fet dues. Una protagonitzada per Eusebio Poncela, que no ens creiem, i qui ha fet el càsting d'aquest? Que tenia com a viscúter fantàstic, que era Ovidi Montllor. Que aquest sí que el creiem, Ovidi Montllor, en la sèrie d'aquesta de televisió, que encara es pot trobar per ahir. Però Eusebio Poncela no terminàvem de creure que podia ser Pepe Carballo. Aquesta a ell no li va agradar gens, la va dirigir un director argentí, i de fet en algunes de les novel·les el que feia Manolo, que és la potestat que té un autor que escriu novel·les, és que es venjava, agafava venjança de la gent que no li agradava. I el director argentí, no sé si va fer alguna barrabassada en el sentit de dir que era el pitjor director argentí de les Malvines, i que no s'ha fet cap pel·lícula de les Malvines en aquella època almenys. Després ho va una mica suavitzar. És com
va, hi ha una novela que yo creo que es La sort del mànager, a un señor de televisión ahora que es diu Ferran Monegal, que tothom ho vegem, bueno, ahora ya no está en BTV, ahora está en el periódico que fa crítica de televisión. En aquel momento era crítico de teatro y va a hacer una crítica de teatro y cultural y va a hacer una crítica durísima de una novela de Manolo. Y Manolo es va venjar com fent una petita qüestió. En algún momento Carballo está en el vàter y es neteja amb un article de Monegal, que es el millor crític de teatre polac de tota Europa. No? Vull dir, després el va demanar perdó i inclús el va dedicar a un altre llibre. I es van quedar molt amics amb el Ferran Monegal. Però aquesta sèrie de no va tindre molt èxit. Va ser una sèrie basada no tant en les novel·les com en alguns relats, Joe Sánchez, alguns relats que havia fet Manolo Vázquez Montalbán. Després van continuar fent pel·lícules, per Pepe Carballo va ser Juan Luis Galiardo, que tampoc està entre nosaltres, Constantino Romero, que tampoc està entre nosaltres, per ells que el de Manolo no donava molta sort. Algun més va haver-hi, fins que arriba aquesta, que és l'última aparició de Juanjo Puigcorbé com Pepe Carballo, que va ser una coedició entre diverses televisions d'Europa, ja molt més moderna, i bueno, on el Biscut era un senyor que era italià, d'origen italià, perquè era coproducció entre diverses televisions. Per ahir es van passar molts autors i, perdó, actors, i sempre tots una de les coses que fem de vegades quan ens trobem els addictes a Carballo, sempre pensem qui podria haver sigut l'actor. Un diu Harvey Keitel, bueno, sí, va, li pega, el no sé què, bueno, sí. Però lo cert és que, vull dir, Carballo, que encara continua reeditant-se com a novel·les, encara estan molt vives i llegides i reeditant-se, no sols en castellà, sinó també en francès i en alemany sobretot, no ha tingut massa sort com les seves versions cinematogràfiques. Això seria, si voleu, contem més coses, si teniu preguntes i tal. I aquesta, bueno, va ser de les primeres, i sí que m'agradaria apuntar una altra qüestió. De les poques coses que el Manolo no va escriure molt, sí que va escriure al principi algunes en fotogrames, com tots, com la Baruja, el Terenci Moix, com tots els del barri, perquè fotogrames pareixia una revista feta pels nois del barri, perquè tots eren d'allí de la plaça Padró, a 100 metres de la plaça Padró vivien tots. Vull dir, el González Desma sempre feia una broma. Si voleu que algun dia un fill vostre guanyi algun dia el Premi Planeta, teniu que anar a la plaça Padró, inscriure's allí i tindre el fill allí, perquè al costat de la plaça Padró, en 200 metres a la redonda, hi havien nascut quatre premis Planeta, que era González Desma, Terenci Moix, Maruja Torres i Manolo Vázquez Montalbán. Bueno, ell era molt cinèfil, realment estava molt, i de fet en totes les seves novel·les al principi sempre surten moltes referències al cine. Vaja, és que el cine de la seva època, vull dir, és El ladrón de Bagdad, de Tony Curtis i Ginger Rogers, no, una petita, una altra, una rosa que després va sortir en Twin Peaks, no recordo com es deia ara. I contínuament hi havia referències al cine perquè era realment la seva qüestió, una mica com Terenci Moix, ell no era de televisió. Em sembla que en televisió veia poc més que els partits del Barça. I això depèn, vull dir, el que no ho podia evitar. Però no hi ha moltes referències a la televisió d'aquella època, però sí que hi ha moltes referències a les pel·lícules pensades en una mica com la pel·lícula, la sortida, la possibilitat dels somnis en aquella postguerra tan dura i tan trista, no? Que és una mica el que també fa el Terenci Moix en aquelles primeres memòries del Peso de la Paja i la segona part. Ell era un gran cinèfil, vull dir, pràcticament veia tots. L'última actriu, que també va desaparèixer, però l'última actriu que el tenia seduït era Linda Fiorentino, aquella dona tan mala, molt mala, molt dolenta en l'última seducció, que enganya a tots. Me'n recordo que era una de les coses que estava absolutament avivat i n'hi havia molt, vull dir, contínuament anava al cinema i era molt cinèfil a aquest nivell, però això en l'última època de les seves novel·les, tant de Carballo com de les no de Carballo, no es va notar.
I, pues això. I aquesta primera pel·lícula és la primera novel·la i la primera pel·lícula sobre les de Caravaggio. Doncs moltes gràcies per il·lustrar-nos sobre una mica tota la trajectòria a nivell de novel·la i també tot el que s'ha portat al cine del Vázquez Montalbán. I ara jo també volia fer un prec, ja que som aquí amb el Paco Camarasa i conscients del gran èxit que té a Barcelona la setmana de la Bessa Negra, doncs que de cara a l'any que ve a la secció de cinema ens agradaria també que compteu amb nosaltres si podem col·laborar com Ateneu. Ah, molt bé. Sí, sí. Això ja és una cosa que, ja, que quedi una mica a l'acte. Doncs, i ara podeu començar a fer totes les preguntes que vulgueu. Teniu la paraula vosaltres. Endavant. Sí. No, jo crec que són pocs i se sent, no? No, que el tema de participar a l'Ateneu, crec que ho ha explicat, no sé si ho ha explicat, a l'Ateneu ja participa a través de l'Escola d'Escriptura, ja participa a Barcelona Negra i sí. Ja estaria molt bé la idea de la Mina, de la que va sortir també de la secció de cinema, del Carles i d'una reunió que vàrem fer, de que es podria ampliar també, seguint aquest fil conductor de l'Escola d'Escriptura, que ja col·labora en aquesta setmana que té bastant èxit i cada dia potser en tindrà més, doncs seria bo també igual entrar, fer un pas més i fer aquest tema de cinema. Jo el que volia preguntar era una altra... Aquesta pel·lícula m'ha recordat una Barcelona que ja no existeix, perquè tu que tens la llibreria La Barceloneta, sobretot m'ha recordat quan allà que anaves a menjar una paella veient el mar, els xiringuitos. Sí, exactament, quan vas també al final de la Rambla, perquè crec que sortia el que era el Frontón Colón, o que allà hi ha el principal, el teatre principal, també sortia... Bueno, tot això ja no existeix i per tant, no sé, com dir-te que els que sou especialistes o que us agrada tant la novel·la negra, potser aquesta Barcelona que tenim ara, la Barcelona dels 70, era una Barcelona que es deia, no sé, casava més en la novel·la negra. I potser, què penses d'aquella Barcelona que ja no tenim? I, des del punt de vista de novel·la, no des d'altres valoracions. Dues, no és tant Barcelona, el referent no és Barcelona, sinó Barbicino, fonamentalment. Vull dir, explico. Vull dir, quan Jean Genet, que és un escriptor, vull dir, el maldito francès, o Pierre de Mandiarg o alguna gent ve al barri xino. Ningú ve a Pedralbes o a Sants o aquestes coses. O a Gràcia, que encara no hi ha, perquè, bueno, barris menestrals com Gràcia, vull dir, n'hi ha en molts llocs. El que és únic i irrepetible és el barri xino. Però el barri xino, a més, per una qüestió fonamental, vull dir, el barri xino, perquè és l'únic barri xino important que està al costat d'un port important. Vull dir, fixa't, a Madrid hi ha un barri xino, que és el Ballesta, que està a més molt a prou de la Puerta del Sol, i aquestes coses, que és on més tirats estan, però no hi ha, allí no tenien mai la Sexta Flota nord-americana. Allí tenien els de Torrejón d'Ardoz, però els de Torrejón d'Ardoz no anaven al carrer Ballesta, a la calle Ballesta, perquè tots eren aviadors, i eren tots tècnics d'aquestes coses i ja tenien les seves pròpies coses importades dels Estats Units, perquè aquests s'hi importaven tot, inclús les prostitutes, allà dintre de Torrejón d'Ardoz, que era la base americana. A València també hi havia un port, València, Gijón, molta gent, però no hi havia aquesta relació de port, de mercaderies important, i al costat d'un barri com el barri xino, que combinava dues coses. El Manolo moltes vegades parla d'un barri no tan popular ni d'emigració, sinó de vençuts. Ell no parla mai del concepte de perdedors, que és un concepte diferent, ell parla de vençuts, de derrotats, sobretot en la postguerra. I combina, és un barri popular i un barri de prostitució, per la nit i tal. I al mateix temps és un barri que té al costat, a 200 metres, el Liceu. Vull dir, és un barri
Sí, clar, en Amsterdam està en un barri, tenim el barri el Red Line, no? I en Hamburgo i tal, tot el que vulguis. Però aquesta combinació estranya de Rambles, barri xino, prostitució popular per les nits, aquesta qüestió només es dona en Barcelona i per tant l'imaginari per a un novel·lista és fantàstic. Però clar, tu pots fer-ho sí, en Madrid, en València i tal, però l'únic. I fixa't que és fonamentalment el barri xino i mai port. Vull dir, és el port de Marsella el que té atracció o és el port de Le Havre el que té atracció i passen novel·les. Simenon té 3-4 novel·les que passen en ports. Aquí pràcticament no ha hagut crims al port de Barcelona. Han passat moltes coses, bueno, dic crims, assassinats, delictes tots. A la postguerra barceloneta, ni te conto, vull dir, tots els sòtanos de Barcelona, el dia que puguem parlar, el Montoro es quedaria espardalitzat de la quantitat de coses que es van fer allí, de tabaco, de nylon, de tot això. Vull dir, amb bona sintonia i bona connivència amb la policia i la Guàrdia Civil, que cobrava el seu, cap problema, perquè aquí ho patien tots i tots tenien que fer el seu suplement, el seu salari. No? Però, i era, efectivament, Barcelona era un barri que després te conto una anècdota del Manolo i el barri de Barceloneta. Barceloneta era un barri popular d'estibadors i de pescadors. I per tant, en aquell moment era el contrabando que existia fonamentalment en Barceloneta. No extra per lo que era una mica diferent, sinó contrabando directament. Hi ha un llibre de memòries fantàstic d'un senyor de la Barceloneta que diu que quan en l'època els estibadors descarregaven l'esquena, res de contenidors i aquestes coses d'ara, i de repente en la cadena de descarregat d'un barco de cafè hi havia un sac de 50 quilos que es despistava i la gent de Barcelona, cafè verd, o sigui, per tostar, per i diu la gent de Barcelona que de vegades quan tornava al barri, només d'entrar al barri amb l'olor, dia, mira, ja ha entrat algun barco ha descarregat cafè avui. Perquè algú se despistava, es repartia i tothom, amb llaunes i aquestes coses, com podia, descarregava. Com a anècdota, l'anècdota que anem a contar és que el primer ofici que va fer Manolo Vázquez Montalbán va ser en la Barceloneta, que va ser, no ofici pagat, però va ajudar des de molt petit al seu pare, que per feina, com una altra feina, se dedicava a cobrar els seguros de l'ocaso per les coses de Barceloneta, i el Manolo sempre contava, diu, jo quan picava algú de Barceloneta, diu, ei, està el de los muertos, diu, o sigui que el meu de morts i aquestes coses ja estava predestinat, no? I bueno, deia que era fantàstic perquè a més era, pujava als terrats i als terrats n'hi havia cunis, gallines, bueno, de tot, vull dir, i aquestes coses. Bueno, tornant a, aquesta és una Barcelona, i és una Barcelona molt potent sobretot amb dos autors que és Vázquez Montalbán i Gonzalo Ledesma, que és el que agafa dalt. Els altres, per exemple, en aquell moment, de Barcelona, gent com Eduardo Mendoza, quan fa la Verdad del Calçó Sabolta, que ara farà 40 anys que es va publicar, la situa en una Barcelona febril de 1920. Però les seves coses ja la situa en un altre lloc, quan el Misteri de la Cripta Embrujada o Laberinto de les Aceitunes, vull dir, ja el situa en un lloc més diferent. És tan potent el barri xino i és tan potent el Barcelona que molta gent es queda ahí, però alguna gent que tracta de fer gent nova, ara més jove, té que sortir del barri xino, per dos motius. Primer, perquè el barri xino ja no existeix, ara és Ciutat Vella, va ser Distrito Quinto, con aquell regidor que tenia un león, no se'n recordeu, el Febrés es deia, el del león i tal. Distrito Quinto, que era una pel·lícula fantàstica de José Antonio de la Loma, de cine negre, que això sí que era, si no era negre, com a mínim era fosc. Distrito Quinto, barri xino i ara Ciutat Vella. Bueno, Ciutat Vella i ara Raval, bueno, ara ja no sap què és exactament, però bueno. Vull dir, per una banda, això ja no existeix. Un dels problemes que tenim moltes vegades quan volem fer un recorregut a través de les novel·les de Carballo és que el recorregut diguem, mira, i aquí hi havia això, vos creieu que hi havia això perquè no, ja no està. I aquí hi havia això i no està. Bueno, això ha canviat, però sobretot si tu tens d'intentar fer alguna cosa nou, tens que escapar una mica d'aquesta Barcelona molt potent que ells han tingut. Fixa't que quan després la pròpia evolució de Carballo, quan
El barri xino s'està morint i la ciutat s'està transformant, sobretot a partir de les eleccions del 79, que són les primeres eleccions municipals democràtiques, va canviant. Manolo ja passa més en Barcelona i comença a anar a Pájaros de Bangkok, en Bangkok, Quinteto de Buenos Aires, el Premi Madrid, comença a parlar d'uns altres ciutats. Per què? Perquè aquesta ciutat que li queda no li agrada. Inclús per acostar-se al problema de les Olimpiades, que és fonamentalment l'època de l'Avenito Griego i de Sabotaje Olímpico, en Sabotaje Olímpico torna a fer un tipus de narrativa una mica diferent a l'habitual. I després torna a enganxar-se con el delantero centro que fue señalado al atardecer, que després ja no parla exactament del barri xino, sinó que comença als nous barris que s'estan transformant. Efectivament, no, hi ha dues formes de parlar d'una Barcelona amb xiringuitos i sense. I que després ara també n'hi ha xiringuitos a Barcelona, a la platja de Barcelona, però de disseny, això és una altra cosa que ja toca. Dintre poc algú posarà un xiringuito semblant als que es van destruir, però jo i serà el més modern, però bueno, cap problema, no? La Barcelona estem habituats a tot o a quasi tot. I el problema és, per exemple, què és el que fa la Teresa Solana? Si té que construir Barcelona, els de Barcelona, les novel·les de Teresa Solana no baixen de Diagonal. I uns altres tenen que començar a construir. De què parla Carlos Tenón? Del Guinardó, el que coneix, que és la Guinardó-Horta, el que coneix. És a dir, els nous autors, perquè ja ha desaparegut i sobretot perquè tenen que crear el seu propi imaginari. Perquè si tu em parles de barri xino, quan Leo Coyote o Julio José Luis Muñoz comença a parlar de prostitució i del carrer, d'aquestes i aquestes coses, tothom compara. I la comparació de vegades, vull dir, és molt difícil sortir on han tingut personatges com Carballo i Méndez, que són irrepetibles. Quan has parlat del barri xino m'has fet pensar molt, com és lògic, amb aquest escriptor que tots hem molt, ens ha agradat molt, que és el González Ledesma, que fa molt poc que ens va deixar. I al fil del que has estat explicant, jo ara estava rumiant i pensava que podria ser molt interessant, ho tenim que parlar amb el ponent, evidentment, de fer un cicle que podria ser, potser seria una mica nostàlgic, però és una mica Barcelona a través de les seves pel·lícules, cronològicament. I trobaríem molts puestos d'aquests que ja no existeixen i pot ser interessant, no sé si us pot agradar l'idea. Això per una banda. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si no, abans us volia també recordar que la secció de cinema, com les altres seccions també de l'Ateneu, tenim un blog. I aquest blog és molt potent i explica tot el que es fa, el que es farà, etc. Si entreu a la web de l'Ateneu, aneu a la part que posa Ateneu, blogs de l'Ateneu, i a tots els blogs de les seccions. I si feu clic sobre la secció de cinema, que encara es diu cinema i teatre, perquè la de teatre s'ha de crear, i com que els estatuts encara posava cinema i teatre, manté encara el nom, doncs veureu en allà que hi ha un puesto que posa subscriu-te, i si cliqueu en allà, doncs després rebreu periòdicament totes les novetats que es faran aquí a la secció i estareu sempre assabentats de totes les novetats i el que farà la secció de cinema. Algú més vol fer alguna intervenció? Jo sí que vull que penseu una qüestió. Quan ens reunim, la meva opció personal, que no vaig poder contactar amb ell, o comentar-lo amb ell mai, vull dir, n'hi ha un personatge que vegem molt en la tele tots ara, o jo almenys el veig, que em sembla que seria el Carballo perfecte, que és Luca Cingaretti, el que fa de Montalbano en la tele. Lleveu-lo d'Itàlia, imagineu caminant per les Rambles, imagineu que està parlant castellà i una mica de català, Luca Cingaretti seria un Carballo fantàstic. Jo ho vaig comentar amb el Camilleri i el Camilleri va dir bueno, una mica més gran. Jo la veritat és que... Sí. Massa guapa de totes formes la Charo López, potser. A mi la primera vegada que m'agradava molt, vaig quedar amb la... Sí.
Ho fa molt bé. El que passa que el Carlos Ballester, jo no sé per què, però potser li passa molt també a vosaltres, de que quan estàs llegint les novel·les del Vázquez Montalbán i veus el Carballo, és que l'estàs veient amb ell. A mi és el que m'ha passat sempre. El Carlos Ballester o el Vázquez Montalbán? No, no, jo quan llegeixo les novel·les del Vázquez Montalbán, el personatge de Carballo, jo el veig com el Vázquez Montalbán. Ja, sí, aquest és el problema, però és que el Vázquez Montalbán ni mai, en algun moment, Carballo lluita contra alguns, vull dir, ni lluitava ni tal, el de lligar forma part del secret del sumari, vull dir, perquè Carballo doni-do el que lliga, vull dir, però ni lluitava ni tal, ni tal, i era petitó, i era grassonet, vull dir, sí, el Ferrer es va fer, que és la caricatura que ha fet més famosa, que és un Carballo amb la cara de Vázquez Montalbán, gabardina i un puro, i un gran... I sí, sí, ha sigut una caricatura molt repetida, però no... Potser... Però les descripcions quasi no descriu, eh? Quasi no descriu, eh? No, no, no ho descriu, però com gastrònom, com l'acció aquella de cremar llibres a la biblioteca, tot això, sembla que li correspon més, no?, en aquest personatge. Sí, sí, però bueno. Però bueno, això són apreciacions molt personals. Algú més vol afegir alguna cosa? Perquè l'explicació que ens ha fet la Mercè Álvarez... Com vols dir? De la festa de la... A veure, tota la... Sí. Tota l'estruc d'extrema dreta... Sí, la Soledad del Mànager. Bueno, la tesis era tan senzilla com que... La Soledad del Mànager és... El Carballo se troba un mànager que resulta que és que en un vol que va, crec, de Los Ángeles a Nocheón o a Reno, i es troba al costat, en l'avió, li toca un executiu d'una multinacional. Aquest executiu contacta i quan ell torna a Barcelona... aquest executiu l'han matat. I aleshores la viuda, com que tenia un paper d'ell, que tenia que trucar al Carballo, aquest executiu de la multinacional, truca i comença a investigar. La seva tesis és de manera molt clara, vull dir, les multinacionals estaven apostant claríssimament per l'extrema dreta en una estratègia de l'atenció, naturalment. Tenint en compte que estem parlant del 76, el cop d'estat contra Allende, que un dels llibres també d'assajos de Vázquez Montalbán va ser La via xilena al golpe d'estado, es deia, també publicat en Llibres de la Frontera, que això li va afectar molt personalment a ell i a alguna gent, perquè coneixia a molta gent que havia estat treballant en Xile, com Jordi Borja i Manuel Castells i alguna gent així. I en els 76 estem parlant d'aquells moments molt durs, que no tenim democràcia, no tenim partits, ja no hi ha Franco, però no tenim res. No tenim el 76. Aquí n'hi havia guerrilleros de Cristo Rey, Montejurra, el 76 són època molt dura, tenint en compte que Montejurra, per exemple, és tota l'extrema dreta italiana, que eren els anys de Hierro, és quan els comunistes italians, com Enrico Berlinguer, llancen el compromís històric i tota aquesta qüestió, i això trasbalsa molt a la CIA i als grups de tal. Les multinacionals clarament van apostar perquè no es controlés el procés cap a la democràcia en Espanya. No sols això, sinó que el segon llibre, Els mares del sud, tornem-hi una mica a les coses que n'hi ha darrere. El que passa és en aquest cas parla més de la destrucció de les ciutats i de l'especulació immobiliària, que hi ha capítols de Mares del sud que els llegeixes ara. Bé, ara no, perquè no tenim bombolla immobiliària, però els llegeixes fa uns anys i eren... reales com la vida misma, vull dir, que estaven. La tesis d'ella era molt clara, vull dir, sí, sí, efectivament, vull dir, es va parlar d'una transició i ell en alguns moments s'apoyava i en uns altres moments era molt crític, inclús dintre del seu propi partit, que era el Partit Comunista. Per això després, en el 81, crea allò d'assassinat en el Comitè Central con un secretari general que se llama Garrido, que suena, parecido a Carrillo, i que Carrió no se lo perdono nunca. Nunca. Però bueno. I que sobre això n'hi ha més anècdotes, perquè inclús un dia després d'una altra reunió de comitè realment se'n va anar a la llum i se va sentir la veu de Carrillo, que era una veu molt potent. Manolo, ojo con lo que haces. Això és el que conten, eh? És segurament serà una llegenda urbana. Alguna pregunta més? Si no, em sembla que ha quedat molt ben explicat tota aquesta temàtica. Li agraïm moltíssim
al Paco Camarasa en las seves explicaciones, porque ens ha il·lustrat molt bé toda la trayectoria del Vázquez Montalbán a nivell d'escriptor y también todas las versiones cinematográficas que se han fet de la seva obra. El que us vull indicar és que la propera sessió que tindrem el mes que ve és Dark City, és una pel·lícula futurista, i ens la il·lustrarà, farà la presentació, en Salvador Llopart, que és crític cinematogràfic de La Vanguardia. O sigui que canviem una mica el xip i passem a Dark City i acabem ja la nostra sessió. Agraïm-vos a tots vosaltres la vostra assistència i, com no, d'una forma molt, molt especial, al Paco Camarasa per la seva gentilesa, la seva presència aquí i a l'Escola d'Escriptura. Molt bé, gràcies.